Seguint a Televisió de Tossa, avui hem volgut convidar des de l'àrea de cultura en Sergi Bruna i també la Núria Serra perquè ens expliqui una mica tots aquests actes de la primavera. Estem parlant també de Tossa Flor de Mar, estem parlant de molt de temes que és important conèixer-los perquè és un moment que hi podem participar-hi tothom, perquè ja és per molts i això és una cosa que ens pot interessar a tothom. Sergi, benvingut. Hola, bona tarda. Núria, benvingut. Hola, o benvinguda en aquest cas. Gràcies. Avui parlarem de diferents temes, estem parlant de Tossa Flor de Mar, estem parlant també de jornades culturals, parlarem també de Mare de Déu de Gràcia. Bé, moltíssimes coses, si us sembla podríem parlar una mica d'aquestes jornades culturals. Què us sembla? Pues sí, com cada any, molt bé, les jornades com cada any, pues farem del 18 d'abril al 23 d'abril una sèrie d'actes per a aquestes jornades culturals de Sant Jordi. Començarem una mica, si es dono quatre pincelades de lo que serà el programa. Vale, començarem el dissabte 15 d'abril amb Casa de Cultura, serà una exposició d'alumnes de l'Espai Creatiu Art Micheli. Vale, després el dimarts 18 d'abril tenim a les 7 de la tarda a la biblioteca la xerrada Bibliografia Emocional, que és una noia a càrrec de la Naila i Lourdes, psicòlogues del Centre Equilibri. Vale. El dijous 20 d'abril també hi haurà una altra xerrada a la biblioteca a les 7 de la tarda sobre el llibre de contes d'històries de Tossa, un xic diferents, que aniran a càrrec de l'Assumpta de Marginats i la Nídia Tremoleda. Vale. El divendres 21 d'abril, en la sala d'actes de Casa de Cultura, a la 1 de migdia, entrega del Premi de Recerca de l'IES de Tossa. El mateix dia, a les 5 de la tarda, en el Museu Municipal farem la presentació dels treballs de la remodelació del Museu de Tossa a càrrec dels estudiants d'arquitectura de la Universitat Ramon Llull de Barcelona. Són uns treballs que ja hem vist que són força interessants i que ens donaran unes idees de lo que podem fer a partir d'ara amb el museu. El mateix dia també la Biblioteca Municipal pensen unes jornades de bibliocine, seran cada els divendres, que és un cicle basat en pel·lícules d'obres literàries. El dissabte 22 d'abril, la revetja de Sant Jordi, a les 11 del matí a la Biblioteca Municipal, a l'hora del conte, que és la Casa de la Mosca Fosca amb l'alquímia musical. També, després, a les 12, també en la Biblioteca Municipal, primer concurs de literatura infantil i juvenil. Vale? Lectura de les obres guanyadores i lliurament de premis. I aquest mateix dia, de 9:30 a dues, n'hi ha una ruta que es diu Descoberta del patrimoni rural, que és una sortida cultural a càrrec dels historiadors Mario Suchitelo i David Moret, que és una activitat gratuïta, però cal apuntar-se. I ja el diumenge 23, el dia de Sant Jordi, farem a partir de les 10 del matí a la plaça Espanya, n'hi haurà una fira de llibres i roses a càrrec dels comerciants i altres associacions. Després a les 12 tenim a l'església parroquial la missa en honor de Sant Jordi i a les 6 de la tarda a l'església parroquial un concert de Sant Jordi a càrrec de la coral tossenca, amb la participació de la Coral de l'Aliança de Lliçà de Munt i la Coral Bellresó de Cassà de la Selva, que organitzen els Amics de la Música. I el mateix dia, el diumenge, a la tarda, a les 8 de la tarda, acte d'entrega del Premi Ginesta, que aquest any, otorgat per els Amics de Tossa Club UNESCO, otorgat al senyor Josep Maria Taverner. I el divendres 28 d'abril a l'església a 7:15 a l'església de la Vila Vella, pianada a càrrec de l'Escola de Música de Tossa i de l'Escola de Música de Vidreres. I el 30 d'abril, ja per acabar aquestes jornades, també hi ha una ruta megalítica, Dia Europeu de la Cultura Megalítica, que serà una visita guiada per en Josep Santaner. Unes jornades culturals que són variades, totes són bastant importants, però hem vist una cosa que sobresurt perquè es fa, que és el del museu, aquests 8 preprojectes que presentareu en el Museu de Tossa. Explica'ns una mica més detalladament aquest acte. Treball que ens va oferir la Universitat de Ramon Llull de Barcelona, per als estudiants d'arquitectura, és una, com diguem, un petit curs que fan ells, una pequeña
bueno, un curset petit que fan sobre projectes d'obres a fer en diversos llocs del país. Que ja van venir al seu moment, sí, i ara ja tenen els projectes fets. Van decidir fer-lo a Tossa, vale, al museu, van vindre a veure'ns a Tossa, es va oferir a veure què es podria fer amb el museu. Perquè ja es va fer la presentació a la universitat? La universitat se va fer el divendres passat, vale, i ara el 21 d'abril pues, la farem aquí al museu. Es presentarà després, ells porten uns plafons, ja faran la presentació cada grup, perquè són 8 grups, amb les seves idees, i després ja quedaran els plafons exposats perquè la gent els pugui venir a veure i donar la seva opinió, si vol, o fer... Segurament interessants seran aquests 8 projectes d'aquesta universitat. Sí, jo els he vist i crec que n'hi ha coses noves, n'hi ha coses de mínims a màxims, vull dir que són bastant interessants i que donen diverses idees. Segurament una bona ajuda per l'Ajuntament per poder encarar tot el que és del museu. Fent referència, estàvem parlant d'aquestes jornades culturals, Sergi, i també abans la regidora ens ha parlat sobre Tossa Flor de Mar, fa ja, no sé si un, 2 o 3 anys, no sé quan porta, que Tossa és Vila Florida, per tant que aquest any entreu ja a formar part Tossa Flor de Mar. No solament és el nom d'una sardana, sinó que a més ens serveix per fer diferents actes. Ens ho explica la Núria? Sí, bueno, ara dono jo una pincelada i la Núria us explicarà tot el projecte. És una idea que no és nostra, vull dir que és una idea que ja es feia a Tossa i que nosaltres hem volgut revifar. Ara la Núria us explicarà una mica el que farem aquesta setmana, 10 dies que dura l'activitat. Bueno, és el que comentava en Sergio, no? És una cosa que ja es feia, no?, en els anys 20 per a l'alcalde Francesc de Padua i Arumí, que va fer-ho com una manera de tornar a Vilavella l'esplendor que havia tingut, no?, perquè havia vist que estava una mica degenerada i llavors va ser la idea perquè la gent s'involucrés i comencés a ornir-la. Llavors nosaltres el que hem intentat fer és el mateix, no? S'han donat una sèrie de zones, tant a l'escola com a l'institut com a la llar d'infant, i llavors hi ha gent particular que també ha volgut participar, i el que faran és guarnir un tall de Vilavella perquè llavors nosaltres el podem anar a veure. El motiu sempre és la flor, tant la flor natural com qualsevol motiu de floral. Llavors, dins d'aquest cap de setmana, que seria el 28, 29 i 30, es farà el que són les activitats de la Tossa Flor de Mar, però s'allargarà fins la setmana següent, fins al dia 7. Llavors els restauradors també s'han involucrat en diferents menús amb el tema floral, i llavors, com ha comentat la companya, també les botigues amb el concurs d'aparadors. En aquí estem veient diferents temes. Segurament tot això que estem explicant ja ens faran arribar la informació perquè a través de l'Infotext de Televisió de Tossa tingueu tota aquesta informació. També ho trobarà a les xarxes socials de l'Ajuntament o bé a través de la plana web de l'Ajuntament de Tossa de Mar, que .org.cat, que allà trobareu tota aquesta informació. Tot això, clar, ens ve juntat allò de la Santa Creu, ens ve allò de Mare de Déu de Gràcia, o sigui que aquí no hi haurà dia que no hi hagi alguna cosa gairebé. Sí, barregem. Parlem de la Santa Creu. Aprofitem la setmana o els 10 dies aquests perquè estan dintre Creus de Flors, les festes tradicionals, com l'1 de maig, la Santa Creu, que com tothom sap lo fan els nois i noies que faran la primera comunió, fan la seva creu, i llavors el dia 1 de maig també tenim previst, a part que haurà la fira d'herbes i tot això, també tenim a les 12 la missa a l'església parroquial i processió i bendició del terme. Després a les 13 hores en l'Ajuntament, presentació de les creus per als participants. A 2:15 la ballada de sardanes en la plaça de l'església. I a la tarda, a les 7 de la tarda, a les 5 de la tarda, la sala d'actes de l'Ajuntament, repartiment dels premis per a aquests nois i noies que han fet la seva creu. I després ja acabarem amb a les 6 de la tarda una ballada de sardanes en la plaça d'armes. També tenim Mare Déu de Gràcia, normalment es feia a mitjans del mes de maig. Sí. Aquest any heu fet la primera setmana. Sí, perquè sempre és el segon diumenge de maig, però per agenda del museu hem tingut que canviar el dia 7 de maig,
¿vale? I que ja no es fa en el terme de Mare de Déu de Gràcia, sinó que ara ho fem aquí per facilitar que la gent, sobretot gran, pugui vindre, no? I farem la missa en la capella de Sant Miquel, després acabarem amb una rosada en la plaça de Sant Miquel. Diguem-ne com ja va fer, crec que és l'any passat. Sí, l'any passat ja ho vam fer així, perquè per les pluges i també vam veure que tampoc pujava la gent, que al final pujava a dalt i érem quatre persones i aquí, clar. A veure, alguna cosa més a comentar sobre aquests Jocs Florals, Tossa, Flor de Mar, tot aquest sector, que déu-n'hi-do les coses que hi ha el mes de maig. Sí. Bueno, també el dia 13 de maig al museu, a les 7 de la tarda, farem una presentació. Bueno, presentarà un llibre, La filla del capità Groc, de Víctor Amela, que és un escriptor, periodista de La Vanguardia i crític de televisió. És una de les coses... Aquests dies hi ha alguna altra cosa, no? Bueno, ja hem dit que el Tossa Flor de Mar durava 15 dies ben bé, tot i que el cap de setmana fort era 28, 29, 30 i enganxat amb l'1 de maig, que era la Santa Creu. Llavors, dins d'aquest cap de setmana també hi ha la Fira dels Trementinaires, que llavors aquí és el que tu comentaves, que consultar el programa on hi haurà totes les activitats, tant els tallers com la fira, les parades i les sortides que hi haurà, perquè hi ha la sortida que fa en Josep Santaner, que és la sortida de Sant Ponç, que és de Tossa fins a Sant Manet, i llavors allà es podran veure les plantes que tenim i les herbes que tenim aquí, que es fan servir per fer olis naturals i per fer remeis, que potser les tenim aquí i no ho sabem, i que és una sortida que és molt interessant. Llavors aquí sí que, repeteixo, consultar el programa, perquè hi ha tantes activitats que poder seguir-les totes, explicar-les ara totes, és molt complicat. Llavors, després, el dia 6, fem l'entrega de premis als Jocs Florals, és els primers Jocs Florals. Llavors, aquest any, la idea és que això vagi augmentant, però ens hem centrat en la poesia i la narrativa. Llavors, les obres es poden presentar fins al 26 de maig, fins al 26 d'abril, perdó, tant a l'Ajuntament com a la Casa de Cultura. Llavors es poden presentar tant en català com en castellà i s'han fet tres categories, perquè nosaltres volíem que participés tothom. Llavors s'ha fet la categoria d'adults, juvenils i infantil, tant de poesia com de narrativa. Llavors la narrativa no té extensió màxima, aquí cadascú pot triar, i el tema ha de ser sempre lligat amb alguna cosa de Tossa, o sigui, del que sigui, però que ha de sortir reflexat Tossa. I la poesia ha de tenir un mínim de 10 versos, una extensió mínima de 10 versos, i també en català o en castellà, i les tres categories. Són temes, estem parlant d'aquests temes de cultura. Ja començar el dia 15 d'abril, que ja me parlaves amb les jornades culturals, i acabarem el mes de maig, un mes i mig, com aquell que diu, molt atapeït d'actes i de possibilitats, al qual convidem a tots els tossencs i els que no, que suposo que també poden participar-hi, a fer els treballs i, com altre no, a passejar-se o passar o... no sé, com altre no, a fer diferents activitats, que n'hi ha unes quantes. I clar, hem dit tot això, però acabarem a partir del dia 26, perquè clar, parlem ja de la Fira dels Indians, que ja serà, diguem, acabar el mes de maig. Això no vol dir que ja a partir del juny i a l'estiu hi ha moltes més coses que parlarem, però hi ha la Fira dels Indians, que serà la segona vegada que la feu, diguem-ne, més atapida d'actes i més reforçada en diferents aspectes, no? Ja serà la segona, ja van aprendre una mica dels errors o les deficiències de l'any passat, i aquest any estem ja acabant de polir el programa per fer una Fira d'Indians una mica atractiva i que expliqui a la gent qui eren els indians i què es feien. Ja sé que queden pràcticament quasi dos mesos encara per la Fira d'Indians. Hi ha alguna novetat respecte a l'any passat? Hi ha alguna cosa que esteu a mitges? De moment són sorpreses. Anirà una mica més animada que l'any passat, per dir-lo d'alguna forma, però de moment no volem parlar. No, i el que volem seguir és seguir amb la línia, que hi hagi un contingut cultural i que la gent no vegi que només són les paradetes que pots trobar de qualsevol altra fira, sinó que hi hagi un rerefons i que tothom que visiti entengui què és un indià, què no és un indià, perquè a vegades tendim a indià tot el que va anar o va tornar i no és veritat. A vegades tendim a qualificar una cosa d'indiana quan realment no ho és.
Llavors aquí a Tossa, per exemple, hi ha molts exemples de cases indianes que quan fas la visita amb en Josep Santaner poder tu hi has passat cada dia i no ho sabies, sí. I poder alguna que et pensaves que sí que ho era, no ho és. Que no ho és, sí, sí. És important doncs, poder-hi participar i si es fan, com es va fer l'any passat, aquesta petita volta per les cases, doncs saps les que són, les que no són i les que tenen relació o no, perquè clar, sí, aquesta època dels indians aquí no tenien... Que també tenen influència indiana. No tenien, certa manera, les certificacions aquí, però les tenia a Barcelona perquè els anava més bé per poder, diguem-ne, tenir ostentació, potser més a Barcelona, que es veia més que no pas aquí. I a més hem de tenir en compte que a Tossa vam ser pioners. Quan la gent hi anava, nosaltres ja hi havíem tornat. Llavors, clar... Aquesta és una de les bases principals que molta gent diu, sí, no tenim cases, però tenim a l'inici, que és l'important. Sí, que dius, bueno, no hi ha poder tan de llegat com podria ser Barcelona o podria ser altres municipis, però clar, és que nosaltres vam ser els precursors. Llavors, clar, això costa més entendre, no? Sí, sí, amb les explicacions doncs, fa que doncs, coneguem una mica més la història del poble. No sé si hi ha alguna altra cosa més, sí que clar, us hauré de convidar a mitjans del mes de maig per poder parlar sí, tots els aspectes de la Fira dels Indians i més coses. Sí. I més coses que tenim preparades per aquest estiu. Una pinzellada ràpida. Ja parlarem. Estamos en ello. Estamos en ello. Doncs molt bé, Sergi, gràcies per venir aquí, Núria, gràcies per estar fins aquí, per explicar-nos sobretot tots aquests temes, que déu-n'hi-do, i ja saben, doncs, tots els tossencs i no tossencs que ens puguin veure els caps de setmana perquè veniu de fora, doncs teniu un piló d'actes per poder-hi participar. Tot és qüestió de veure-ho a través dels programes que faran demà, els programes que podeu trobar a la web de tossademar.cat o .org, o també a l'Infotext de Televisió de Tossa. Gràcies novament i fins la pròxima. Gràcies a tu. Fins la pròxima.